L'empresa Vidres Sorribes fa 100 anys que treballa a València, van començar fent ampolles per a vacunes i avui creen les vaixelles més contemporànies. És una exposició al Centre d'Artesania de la Comunitat Valenciana que recull tota aquesta evolució. 100 anys i 3 generacions han fet possible que Vidres Sorribes continuï la seva activitat i siga una de les empreses capdavanteres de vidre a Espanya. En 1918 se necesitaban muchas vacunas. Mi abuelo trabajaba viales, trabajaba para farmacéuticas. Llegó a tener más de 150 trabajadoras porque todas las ampollas se hacían a mano. Aquí no había máquinas. De hecho, cuando las máquinas entraron en el mundo, mi abuelo quebró. I en aquest moment va començar la primera reconversió cap al sector de la il·luminació. Eixa adaptabilitat al que ha anat demanant cada època es mostra en esta exposició del Centre d'Artesania de la Comunitat Valenciana, un relat en esta taula circular que recorre la història de l'empresa a través dels seus clients. Avui les produccions són més curtes, les peces solen acabar a l'estranger i han tornat a treballar per a la investigació. Un vaso, un botijo. Piensa que el plástico tiene que desaparecer. Y ahora otra vez volvemos al laboratorio. Nosotros estamos haciendo aparatos para la investigación del COVID. Perquè la fragilitat del vidre resisteix al pas del temps i la recerca constant de l'excel·lència també.